El que passa és que primava més, ens feia la impressió per part de l'Ajuntament, el continent del contingut, i això no està bé, primera qüestió. Segona qüestió, és un símbol de la malversació o de la mala gestió de recursos públics per part de l'Ajuntament de Gandia. És com una metàfora vivent del que ha sigut la gestió darrerament d'allò públic i d'allò educatiu a aquesta ciutat. Queda l'esquelet, queda les formes, la primera presentació, diguem, la intenció, la publicitat, i es queda allà abandonat. I com ha dit Facundo, és com el continent però no el contingut. Després no tenim res dins d'aquest edifici, l'hem abandonat. Després veiem que l'antiga seu de Correus la regalem a institucions privades com la Universitat Catòlica, i això està així abandonat, que hauria de ser utilitzat per la ciutadania, per allò públic. Haurem de reflexionar i veure en les eleccions que tenim ahir què és el que hem de fer, perquè aquest és el model que heretem. Que són el símbol de la desfeta, d'aquesta trencada, d'aquesta explosió de la bombolla immobiliària, que després deixa això, aquests esquelets de la ciutat que volíem fer i que era impossible. El model de la usurpació de recursos públics en benefici d'empreses privades. A veure, l'educació és un pilar fonamental. Jo cada dia, i és sostingut en el temps, quan portava a la meva filla, que ara està a l'institut, a l'escola, ho veia cada dia, i ara en la menuda igual. A les 9 del matí deixen les mestres a replegar-les, amb una energia, amb un somriure, i tenen per davant tota la jornada amb 20-25 xiquets que han d'estar atenent-los, formant-los, educant-los, però no només això, la tasca que fa l'escola. Tu veus els pares com ens ensenyen, com es donen el paper, com es donen les instruccions, veus els nouvinguts com s'integren. La tasca que fa l'escola amb els usuaris directes i amb les famílies, amb tots els sentits per a integrar en aquesta societat, és brutal. Com deia Vicent, tenim el material humà per a crear una educació millor. El que passa és que no s'escolta els professionals, no s'escolta els afectats, i les polítiques municipals a tots els nivells van per altra banda completament distinta del que són les demandes reals de la ciutadania. I que l'Ajuntament sigui el que doni el suport. Per una banda, els autors, per a que donen a conèixer la seva obra, i per altra part, que els joves, els xiquets, sàpiguen que així tenen uns autors que poden servir-los de referència i de marc també per al seu treball futur. La institució, com l'Ajuntament, ha d'afavorir, ha de propiciar que aquestes persones amb menys possibilitats reals acaben tenint les màximes possibilitats. El model d'escola valenciana, que ha sigut un èxit, és un èxit. És una de les poques coses en aquest país que de la transició fins així ha funcionat i ha tirat endavant i ha aguantat aquesta societat, no? I, clar, el PP ha anat per ella. Anar no sols de tancar línies, sinó d'anar a buscar aquells professors que tenien un reconeixement i havien fet una tasca important en defensa de la llengua, han anat per ells. I això és el que nosaltres ara volem canviar. El que és fonamental és que l'escola pública torni a tindre la importància que ha de tindre en la societat per a formar a tots, per a donar oportunitats a tots, per a que aquells que venen de fora, els immigrants, troben així una acollida, i sobretot que aquesta escola es faci en la nostra llengua en valencià. I el que fa falta, les condicions, un material caríssim, per una altra banda, però, ostres, el que no pot ser és que uns xiquets porten llibres i altres no en porten. Això s'ha de solucionar, i n'hi ha mitjans per a fer-ho. El que cal és voluntat política. Tenim molta gent amb moltes ganes, preparats, amb il·lusió, amb força i en contacte, que estem coneguent-nos tots i treballant, i jo trobo que és el que fa falta, el material humà que dèiem abans, i les ganes i l'espenta, i això ho tenim. L'únic que ens falta és arribar a la ciutadania i anar fent camí. Canviar el model, i perquè canviï el model ha de canviar els gestors.